d'aquesta trobada, li passaré la paraula al Marcel Joan, que us presentarà l'equip i moderarà aquesta intervenció. Gràcies. Gràcies, Ramon. Bon dia a tothom. Anem a començar el segon bloc o la segona part d'aquesta jornada titulada La gestió urbanística i el dret de llibertat religiosa. Ara tindrem, són a la meva esquerra, dos joves, això també és interessant i important, que ens presentaran l'estudi Territori Municipal i Centres de Culte, un estudi que el van fer durant bastant de temps, ells ara ens ho explicaran, i jo em limitaré a presentar-los i a limitar el temps, és a dir, que quan portin una hora més del previst els tallaré. Bé, a la meva esquerra, Clàudia Ginesio Anequina, graduada en disseny a EINA, amb un màster en urbanisme a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona i un màster en dinàmiques i polítiques urbanes de l'Institut Metròpoli de la Universitat Autònoma de Barcelona, de Bellaterra. Actualment treballa al despatx d'urbanisme Territoris XLM en l'elaboració de projectes urbans, territorials i paisatgístics i alhora la redacció de plans locals d'habitatge. I a la seva esquerra, Álvaro Martínez Pérez, graduat en arquitectura a la Politècnica, màster en gestió urbanística i actualment està fent el segon curs de doctorat en la mateixa especialitat. Compagina el doctorat amb la feina, això encara té més mèrit i ho estàvem comentant ara. Des de l'any 2019 treballa a l'àrea metropolitana de Barcelona desenvolupant tasques relacionades amb el planejament i la gestió urbanístiques, així com amb la redacció d'avaluacions econòmiques lligades a diferents figures de planejament. Gràcies i teniu la paraula. Endavant. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Volíem començar agraint a la Direcció General d'Afers Religiosos per organitzar aquesta jornada i haver-nos convidat a realitzar aquesta ponència. En especial volíem agrair a Llorenç Oliver, que ha estat el nostre interlocutor al llarg del desenvolupament dels treballs que vam lliurar ara fa un any aproximadament. També volíem donar les gràcies als anteriors ponents, Juli Ponce i Domènec Sivina, amb qui hem tingut l'oportunitat d'intercanviar algunes impressions abans de la jornada. Ens comentaven, i també com hem vist a les seves ponències, que en un enfoc força diferent van arribar a unes conclusions que, com veureu, són força similars a les que presentarem nosaltres. És una observació que ens fa moltíssima il·lusió venint d'algú de la seva experiència i que creiem que reforça la feina que hem fet. Per acabar, volíem donar les gràcies també a les persones assistents per ser aquí avui i a les persones representants dels ajuntaments que formaran part de la taula rodona de després. Llavors, per introduir una mica el treball, es tracta d'un treball que parteix de la voluntat d'oferir una visió global sobre la ubicació dels centres de culte a Catalunya i per analitzar com poden les planificacions urbanístiques condicionar la ubicació d'aquests centres, a més de valorar els efectes de les regulacions urbanístiques en l'exercici del dret a la llibertat religiosa. El treball l'hem estructurat a partir de dues escales, d'una banda una escala de detall a nivell municipal on s'analitza la ubicació dels centres de culte i la regulació urbanística, i en segon lloc una escala macro, que seria entesa com una anàlisi agregada, amb la idea de determinar tipologies de municipis que adopten regulacions específiques en matèria de centres de culte i l'impacte d'aquestes regulacions en la llibertat religiosa. El treball s'ha desenvolupat en 3 fases. De la primera, que seria el desenvolupament de la metodologia, ens agradaria posar especial atenció en la metodologia que vam seguir per confeccionar la mostra de municipis. Llavors, això ho vam fer a partir d'una sèrie de condicionants que venien donats per el que seria el briefing del treball i després d'aquests condicionants vam afegir una sèrie d'indicadors. Els condicionants van ser el volum d'habitants, el nombre d'habitants dels municipis, en segon lloc el pes de la població estrangera respecte al total de població del municipi i en tercer lloc la ubicació dels municipis a les vegueries. Aquests condicionants, com deia, vam afegir uns indicadors amb la intenció d'arribar a una mostra que fos el més variada possible a nivell de casuístiques, implantació i regulació de centres de culte.
Per això vam triar, a partir del mapa religiós també desenvolupat per la Direcció General, el número total de centres de culte de cada municipi, el pes dels centres de culte de cada confessió respecte del municipi i respecte de Catalunya, és a dir, municipis on tenen un percentatge molt alt de determinada confessió i a nivell global els municipis que tenen el pes més rellevant de cada una de les confessions. Després, el volum de població estrangera respecte de Catalunya en comptes de respecte del propi municipi, l'any d'aprovació definitiva del POUM, tenint en compte que l'any 2009 es va aprovar la llei dels centres de culte, l'existència de regulacions específiques, com poden ser modificacions puntuals, o en un cas vam identificar un pla especial sobre la regulació de centres de culte, i finalment l'existència de grups de diàleg interreligiós o algun altre tipus d'iniciativa similar. Amb això vam obtenir una mostra de 35 municipis. Llavors, per il·lustrar una mica més això que contava dels condicionants, per exemple, en el primer cas que vam analitzar, que és Amposta, tindríem una columna on tenim el municipi, després el número d'habitants que el vam valorar en rangs, el percentatge d'immigració també en rangs, la vegueria a la qual pertanyen i finalment a la columna d'altres ens fixaven en POUMs previs al 2009, existència de regulacions específiques, com comentàvem, modificacions puntuals principalment, l'existència de grups de diàleg interreligiós i finalment marcàvem un dels casos en què hi havia una altra representació d'una confessió diferent de la catòlica. Llavors aquí, en aquest plànol, podem veure a nivell territorial la distribució dels municipis analitzats, que podeu veure que vam intentar i crec que finalment vam aconseguir que fos una distribució força homogènia, i a l'esquerra el llistat dels 35 municipis analitzats. Molt bé, llavors un cop teníem aquesta mostra de municipis vam passar a realitzar la segona fase d'aquest treball, que és una escala més de detall, que seria analitzar municipi per municipi segons els seus aspectes sociodemogràfics, la implantació dels centres de culte i la regulació dels mateixos, veure si podíem generar una sèrie de perfils o de categoritzar els municipis i extreure conclusions potser més estadístiques o més qualitatives dels mateixos. Llavors, la primera tasca que vam realitzar va ser la geolocalització dels centres de culte. Per realitzar aquesta feina ens vam basar sobretot vam utilitzar l'eina de programari lliure QGIS, que és una eina de geolocalització que permet calcular estadístiques a partir d'un territori geogràfic, i ens vam basar sobretot en el mapa religiós del 2023 i també de la font de dades de l'AMB, del visor d'equipaments, que té un epígraf dins d'aquesta qualificació d'equipaments d'ús religiós. Llavors vam trobar uns 1.300 centres de culte que els vam haver de col·locar, els que venien del mapa religiós, a mà, perquè el mapa religiós té un llistat dels centres de culte però no té una geolocalització dels mateixos. Llavors vam haver de recórrer al reconeixement visual, per exemple amb OpenStreetMaps, per veure si efectivament del llistat de centres de culte d'un municipi, si els trobàvem, si existien, si seguien en actiu o si no, o de vegades el que ens trobàvem és que els centres de culte tenen un nom tradicional i un nom oficial, poden estar repetits, o si del mateix centre de culte també està reconeguda l'organització o institució que el gestiona, a més del centre de culte. Això també seria un altre supòsit com de repetició. De tot això ho vam haver de filtrar i netejar. Un exemple seria la catedral de Santa Tecla, que hi ha la catedral de Santa Tecla, cadascuna de les seves capelles i l'organització que ho gestiona. Llavors teníem 12 entrades de la catedral de Santa Tecla, tot això es va haver de netejar. També vam buscar a pàgines web d'excursionisme. El que vull dir amb tot això és que va ser una feina laboriosa, manual, assistida per tecnologia, però molt artesanal, i bé, vam arribar a trobar, a part d'aquests centres de culte de l'àrea metropolitana que sí que sortien d'aquest visor d'equipaments, uns 840 centres de culte fora de l'àrea metropolitana en actiu. Llavors, a partir d'aquestes dades i d'altres dades municipals, vam realitzar unes fitxes de treball amb Excel, amb un full de càlcul bastant complex. Això és una eina de treball que al final no va acabar el document final lliurat,
però sí que la vam utilitzar per fer els nostres càlculs, per fer les nostres estadístiques i per treure les nostres conclusions. Al final el que volíem era aglutinar en un únic document dades sociodemogràfiques, dades relacionades amb els centres de culte, dades urbanístiques de cada municipi per poder-les encreuar finalment i elaborar aquestes fitxes de consulta que sí que són les que han acabat arribant al treball, al document final, on passarem ara a detallar. Aquesta és la fitxa d'amposta, és casualitat perquè és per ordre alfabètic, llavors hem posat la primera del treball. Perdó, pensava que hi havia zooms. El primer apartat seria la dimensió sociodemogràfica, on s'analitzen les dades més clàssiques dels municipis, la població, la superfície construïda, l'IST, que és l'índex sociodemogràfic territorial, l'envelliment de la població, etc. Després tindríem un segon apartat, que estaria relacionat amb aquesta franja de colors, seria la ubicació dels centres de culte. Aquí, al final, el que buscàvem principalment era veure quina és la proporció de la implantació de les diferents confessions dins de cada municipi. El color blanc, en aquest cas, després s'explica, però serien les catòliques. Això seria un cas que ens hem trobat, és a dir, que hi ha un primer paquet de centres de culte catòlics important i després un altre paquet també cristià, però que seria evangelista, de centres de culte evangelistes. Llavors, és una configuració habitual, blanc i groc, en aquest sentit. I això ho relacionàvem després també amb la normativa, el planejament i d'altres ordenances que ens anàvem trobant dins de cada municipi. Finalment hem inclòs un apartat que és una mica més subjectiu, potser, però que li hem vist certa importància, que volíem veure si dins dels municipis hi havia algun GEDIR d'aquests, algun grup de diàleg interreligiós implantat. Aquesta seria la part objectiva, però després també hem volgut fer una cerca com d'hemeroteca, de veure si hi havia hagut conflicte o al contrari, si algun dels municipis era un bon exemple en aquest sentit de convivència interreligiosa. I finalment el mapa, el plànol de cada municipi on podem veure la implantació dels diferents centres de culte. Aquí el que podem veure a la llegenda és que cada punt seria un centre de culte, estan classificats per colors, tindríem el blanc, que és l'Església Catòlica, el groc, les Esglésies Evangèliques, el verd i l'Islam, i a partir d'aquí uns altres colors que apareixen menys als plànols, però que serien la resta de confessions. Són les mateixes confessions que les del mapa religiós. I també diferenciàvem tots aquests centres de culte que tenen una P al costat del número, és que són patrimonials i per tant no estan regulats per aquesta llei dels centres de culte del 2009. I li passo la paraula a la Clàudia. Com a part de l'anàlisi, també vam revisar el planejament vigent dels municipis i vam intentar posar especial atenció a la identificació de figures de planejament relacionades a la regulació dels centres de culte, ja fossin modificacions puntuals o, com deia abans, també un cas d'un pla especial. La majoria dels instruments identificats s'han elaborat o bé per admetre l'ús religiós a zones, com podria ser el cas dels sòls industrials que abans comentaven els altres ponents, o per contra per definir condicionants o fins i tot arribar a prohibir l'obertura de nous centres de culte en determinades zones del municipi, com podria ser el casc històric o l'Eixample, això depenent de cada un dels casos. La motivació d'aquest instrument creiem que ens pot donar pistes sobre les necessitats i tendències de localització de centres de culte de nova implantació. Per aquest motiu, ens agradaria destacar que dels 35 municipis analitzats, a 19 s'admet la implantació de centres de culte en sòls de qualificació industrial i que d'aquests 8 ho han fet mitjançant la tramitació de modificació puntual. Això el que vol dir és que 19 dels 35 municipis on s'admet d'aquests municipis on s'admet la implantació de centres de culte en sòl industrial, aquests 8 que ho han fet amb una modificació puntual són municipis que posteriorment a l'aprovació del seu planejament vigent van identificar la conveniència o la necessitat de permetre la implantació de l'ús religiós en aquestes zones. També en relació a la regulació urbanística s'han analitzat els usos urbanístics vinculats als centres de culte. Dels 35 municipis analitzats, 10 defineixen un ús religiós específic. D'aquests 10, 7
inclouen l'ús religiós dins el cultural o sociocultural i en 3 casos, malgrat que tenen un epígraf propi, ho fan juntament amb altres usos com serien l'educatiu, associatiu o cultural. Pel que fa al sistema d'equipaments, hem volgut diferenciar entre els casos, els municipis en què inclouen els equipaments religiosos com una clau pròpia i aquells que inclouen els equipaments religiosos és una clau genèrica d'equipament comunitari. Hi ha 6 municipis dels 35 que defineixen una clau específica per a equipaments religiosos, 4 que els agrupen amb equipaments com els culturals o associatius i en un cas formen part d'una clau genèrica que amb el nom d'altres equipaments. En el marc de la regulació urbanística també hem volgut posar especial atenció als condicionants d'implantació. Aquests condicionants els hem classificat en 8 grups, que són aquests que apareixen a pantalla. El més habitual i que es regula en la majoria de municipis és la ubicació respecte a l'ús de l'habitatge. Si el centre de culte es troba en un edifici, si és la planta baixa, si pot estar en un edifici compartint ús amb habitatge o si ha d'estar en un edifici, per exemple, d'ús únic de religiós. Després, un altre condicionant que és habitual, que hem trobat a les normatives, és relatiu a l'aforament. També el tercer identificat seria la localització entesa com la ubicació dels centres de culte respecte al territori municipal, com per barris o per zones, això depenent de cada cas. Un altre dels condicionants més habituals seria la superfície màxima permesa, que es regula en 4 municipis, la ubicació dels accessos regulada també en 4 municipis, la distància entre centres regulada en 2 municipis, l'amplada del vial en què s'ubica el centre de culte també regulada en 2 municipis i finalment en un únic municipi vam trobar un cas en què s'aplicaven condicionants al sostre màxim permès. Llavors ara posarem alguns exemples, no en pararem tots, però a pantalla hem posat alguns. Llavors, en primer lloc, tindríem un que diu així: els centres de culte es poden ubicar en planta baixa en edificacions amb ús principal d'habitatge sempre que tingui un aforament màxim de 50 persones. Aquí estem fent referència a la ubicació del centre de culte respecte a l'ús de l'habitatge, que només es permetria en planta baixa, i a l'aforament màxim de persones que poden, de concurrència en el centre de culte. Un altre cas seria el de baix de tot. Els centres de culte amb un aforament superior a 200 persones s'han d'ubicar en sols qualificat de sistema d'equipament. Aquí s'exclouria la possibilitat de que centres de culte amb aforaments superiors s'ubiquessin en zones o en locals. Després, un altre cas que diu així: els centres de culte es poden ubicar en planta baixa soterrani en edificacions amb ús principal d'habitatge del casc històric sempre i quan tinguin una superfície màxima de 300 metres quadrats. Aquí tenim una referència a la localització en l'àmbit municipal, que seria el casc històric, una superfície màxima i un altre cop la ubicació respecte de l'ús de l'habitatge. Un altre exemple, que triaré un d'aquests per no allargar-me. El darrer de tots diu així: els centres de culte de més de 200 metres quadrats o amb un aforament de més de 200 persones s'hauran de separar un mínim de 250 metres i ubicar-se en edificacions aïllades en parcel·les exclusives. Amb això el que volem dir és, vull donar exemples, però també destacar que es tracta de condicionants molt concrets i que en general força complexos de complir. Després ja arribarem a les conclusions, però és per donar una mica una idea del que ens hem anat trobant. Llavors, un cop teníem l'anàlisi per municipis, confeccionada a partir de les fitxes i d'això que us hem presentat, passàvem a l'anàlisi agregada, que era una escala macro, que era agafar tots els centres que vam aconseguir localitzar i analitzar-los en conjunt, ja fora dels municipis. Llavors, en total, vam aconseguir ubicar 1.308 centres de culte de 15 confessions diferents. Com abans comentava l'Àlvaro, els centres patrimonials queden exemptes de l'aplicació de la llei de centre de culte, a més d'aquells centres on l'ús religiós és secundari, és a dir, centres de culte que es troben vinculats a escoles, hospitals, cementiris, presons, que en aquests casos l'ús principal seria un altre, per tant no són d'aplicació de la llei. La gran majoria, com us podeu imaginar, de centres que vam ubicar són de religió catòlica, si no veig malament pràcticament 58%, i esglésies evangèliques amb pràcticament un 25%. Això el que ens diu és que aproximadament el 85% de centres que vam ubicar són de religió cristiana. Llavors, d'aquesta lectura general dels centres,
ens vam fixar en 4 punts. El primer, també és el que ens va permetre saber quants estaven subjectes a la llei i quants quedaven fora. El primer seria analitzar de cada un dels centres si es tracta de l'ús principal o si en realitat estem parlant d'un ús secundari. En el cas de l'ús principal, l'Església Catòlica destaca un percentatge i valor unitari de centres de culte no principals, com podeu imaginar i com explicava abans, centres vinculats a escoles o altres tipus d'equipaments. I en el cas de les confessions minoritàries destaquen el cas del budisme, les esglésies orientals i la fe bahaí. Això es deu a que molts cops els centres que hem identificat d'aquestes confessions es troben en espais cedits en equipaments municipals, com poden ser centres cívics o espais similars. Això ens indica, i d'entrada, també tenint en compte que la mostra que hem pogut analitzar no és, tot i ser, creiem, representativa, deixa fora molts municipis de Catalunya, que es pot reconèixer certa tendència de certes confessions a compartir espai i usos més enllà d'altres, que es limiten a espais exclusivament dedicats a la seva confessió. Un altre aspecte que vam analitzar de la mostra global va ser la ubicació, diferenciant en si es tractava de centres de culte ubicats en edificacions independents, és a dir, edificis exemptes només dedicats a l'ús religiós, o centres de culte ubicats en locals en planta baixa habitualment. L'Església Catòlica un altre cop presenta el percentatge més elevat d'edificacions independents, que seria el 80% dels seus centres es troben en edificacions exemptes, seguit de les esglésies orientals, que seria el 71%. Això es deu a que hem trobat diversos casos en què esglésies orientals s'ubiquen en antics centres de culte catòlics que han cedit els seus espais a aquestes comunitats perquè els utilitzin, o bé fins i tot en algun cas compartint espai. El tercer punt de la mostra global que vam analitzar i per atenció té a veure amb el que comentàvem abans, era si els centres de culte formen o no formen part de l'inventari de patrimoni de Catalunya. Llavors, com en el cas anterior, la gran majoria dels catòlics formen part d'aquest inventari i una de les confessions minoritàries que té una forta representació torna a ser les esglésies orientals pel mateix motiu que explicava abans, perquè es troben en edificis que originalment estaven vinculats a la religió catòlica. En darrer lloc, en relació amb la mostra global, hem analitzat les qualificacions urbanístiques, els sols en què s'ubiquen aquests centres de culte. Llavors, llegint la llegenda que tenim al costat, hem trobat centres de culte ubicats en sòl industrial, serveis i logística, en sòl urbanitzable, això seguint la nomenclatura del mapa urbanístic de Catalunya. Cada municipi té les seves pròpies claus, però ho hem volgut, per poder-ho fer comparable, ho hem traslladat tot a la llegenda del MUC. Sols de reforma urbana i conservació, sòl no urbanitzable, que principalment es tracta d'ermites catòliques en municipis molt concrets, municipis en general més rurals, sòl residencial, sistema d'equipament, sistema portuari, sistemes tècnics, sistema d'espais lliures i sistema viari. Els casos de sistema viari ho vam mirar especialment, en general es tractava de temes de centres que existien i després per un tema de planejament van quedar qualificats així. Llavors estarien fora d'ordenació. Llavors el més habitual són els centres ubicats en sòls residencials, amb un 37,8% del total de la mostra, i els centres ubicats en sistemes d'equipaments, que es representarien pràcticament la meitat dels centres que hem analitzat. Com podeu imaginar, la majoria aquest pes força rellevant de centres ubicats en sistema d'equipaments recau en la religió, en les esglésies catòliques, que el 74% de la mostra d'aquestes esglésies es troba en sòl d'equipaments. En canvi, la resta de confessions, la majoria dels seus centres es troben en sòls residencials. Llavors, tota aquesta anàlisi dels centres de culte i els municipis que els acullen, el que ens va permetre és realitzar una anàlisi agregada de totes aquestes dades per poder caracteritzar els municipis i intentar agrupar-los per paquets també una mica per identificar diferents casuístiques o problemes o tendències. Llavors, en aquest sentit, vam analitzar variables geogràfiques, demogràfiques, relacionades amb les confessions, relacionades amb els centres de culte en concret i relacionades amb l'urbanisme.
Llavors, posem un exemple. Al final vam generar més de 30 gràfics, però posem exemples que creiem que poden ser rellevants o curiosos. Per exemple, respecte de les variables geogràfiques, vam voler analitzar el grau d'urbanització dels municipis, no? Per veure si aquests eren més rurals, més urbans, més industrials. Llavors, aquí podem veure, a veure si funciona el làser. Aquí, a l'eix horitzontal, podem veure els municipis classificats per superfície construïda. El número 3, aquest és Barcelona, evidentment. I a l'eix Y, vertical, tindríem la superfície del municipi, on el 30 extrem, que és el municipi més gran de Catalunya. Llavors, el que veiem és que quan més amunt et situes, ets un municipi més gran, quan més a la dreta et situes, més superfície construïda en termes absoluts, en quilòmetres quadrats, presentes, no? Llavors, es poden agrupar els municipis segons mida molt gran amb poca superfície construïda. Això podria representar, no diem que sigui així, però podria representar municipis rurals o amb una quantitat de terreny natural molt gran. I en canvi, quan més avall, significaria, per exemple, municipis amb molt poca superfície construïda i molt petits, que això potser significa que proporcionalment tampoc són molt més urbans o menys urbans que uns altres, però ens permet caracteritzar-los d'alguna manera. Passem. Variables demogràfiques. En aquest cas, tindríem el ràtio entre la població estrangera i l'envelliment. Això també ens permetia saber la població més o menys si estava en edat de treballar o si hi havia una proporció molt alta d'immigrants en comparació amb l'envelliment de la població autòctona. Per exemple, aquí tindríem l'eix... El micro m'ho tapa, aquí. L'eix horitzontal seria l'envelliment i l'eix vertical seria la proporció de població estrangera. Què vol dir això? Quan més a la dreta estigui el municipi, estaria més envellida la seva població. Aquí el número 12 crec que és la Sentiu de Sió. I en canvi, com més amunt, tindria una proporció de població estrangera més alta, que el número 9 és Guissona. Llavors, això també lligat a altres feines com d'hemeroteca que hem realitzat, podem veure que Guissona és evidentment un dels municipis amb més immigració jove de Catalunya per tot el tema del bona àrea i oportunitats laborals. Això és una tendència estadística però que està justificada en la realitat. I això ens ha permès realitzar diferents grups també. Aquest grup més gran seria municipis que estan equilibrats, per dir-ho d'alguna manera, amb el còmput general de la mostra, també tot s'ha de dir. I en canvi aquests municipis que estarien més a dalt serien municipis amb una població molt jove, amb una proporció important d'immigració, i aquests en canvi serien municipis envellits amb una proporció molt baixa d'immigració. Això es pot relacionar amb altres tipus de variables, que ja les veurem, per exemple, variables relacionades amb les confessions. Aquí ja vam decidir, va haver un moment de l'anàlisi que vam decidir eliminar Barcelona de les estadístiques perquè ho desmuntava tot, perquè és un municipi que ho té tot, o sigui, té la màxima població, la màxima diversitat, la màxima. Llavors, clar, aquí en aquest gràfic, que es veu a una escala raonable per entendre'l, acabem a 300.000 habitants. El número 10 no sé si era l'Hospitalet, que és el segon municipi de Catalunya. Llavors, clar, Barcelona ho destrotaria. Llavors, aquí tindríem a l'eix horitzontal habitants i a l'eix vertical número de confessions. Això, el que volíem veure era la incidència de la diversitat de les confessions per població. Llavors, el número 7 seria un municipi que té una diversitat molt alta amb una població relativament baixa dins de la mostra, no dins de Catalunya. Llavors, això seria Girona, per exemple, és un municipi que presenta aquesta casuística. La línia inclinada el que marca és una mica la mitjana. Llavors, tots els municipis que estan en aquest grup inferior tindrien una diversitat inferior a la mitjana respecte de la seva població. Incloem l'Hospitalet, però l'Hospitalet segurament sigui per un tema estadístic de que té moltíssima població. Llavors això també la pot col·locar en aquest extrem del gràfic. Ràtio de centres de culte no catòlics respecte del total. Bàsicament, quan més a la dreta del gràfic tindríem més centres de culte dins del municipi, quan més cap amunt tindríem més centres de culte no catòlics. Aquí hi ha un campió, que ja l'hem dit abans, l'Hospitalet, que té un nombre de centres de culte bastant alt, però és que a més molts
són centres de culte no catòlics. Després tindríem un gran grup que se situaria en la mitjana de la mostra i després una sèrie de municipis que tindrien o pocs centres de culte o pocs centres de culte no catòlics. Vale. I després vam voler analitzar la varietat de claus urbanístiques on s'han implantat els centres de culte. Tot això, totes aquestes variables, després veurem que interactuen entre elles, no són variables que floten en l'espai. Perquè, per exemple, aquí tindríem Lleida, la primera, que té implantació de centres de culte en 11 claus urbanístiques diferents, però ja hem vist als anteriors gràfics que no és ni la que més centres de culte té ni la que més diversitat té de confessions. Llavors, això pot indicar un altre problema, o no, però indica una situació diferent. I, en canvi, Sant Just Desvern, en aquest cas, és una veritat de perogrullo, perquè té dues claus urbanístiques diferents, però és que només té 2 centres de culte. Llavors, és una casualitat. Llavors, què vam fer? Vam intentar agrupar els centres de culte en petits paquets. I aquests paquets el que vam fer és, de cadascuna de les variables que vam analitzar, veure quants cops 2 municipis diferents coincidien. Llavors, aquí tenim dos casos claus, el d'aquí baix, que en 18 cops van coincidir la Coma i la Pedra i la Sentiu de Sió, normal. Són 2 municipis petits, amb poca complexitat. Aquí dalt, en canvi, hi ha una coincidència més curiosa. Lleida i Reus són 2 municipis que van coincidir 15 cops en les variables. Llavors, això segurament vulgui dir alguna cosa. La resta de municipis coincideixen més cops, però ja veiem que hi ha diversos 12, diversos 13. Llavors, això ja veurem després com s'han aglutinat aquests municipis. Per exemple, grup 1, municipis grans i urbans, molt habitats, envellits, amb una quantitat important de població estrangera d'origen africà i un IST mig, que és aquest índex sociodemogràfic. Alta diversitat de confessions i una quantitat alta de centres de culte, la majoria en locals, amb una gran varietat de claus urbanístiques que acullen centres de culte, mínim un centre de culte en zona industrial. Això seria el retrat robot d'aquests municipis i tindríem, el grup 1 és Reus, Lleida, Tarragona, Manresa, Girona, Granollers, Vilafranca del Penedès, Terrassa, amb Vic, que s'hi assembla, però vam considerar que no tenia suficients coincidències com per incloure a un grup 1 pur. Són municipis que certament tenen, ni que sigui en l'imaginari col·lectiu, una similitud entre ells. Grup 2, sense varietat de confessions, amb un nombre baix de centres de culte, poca immigració, poca població, aquesta població envellida i amb un IST màxim, és a dir, amb una situació econòmica puixant. La Coma i la Pedra, la Sentiu de Sió, Sant Just Desvern, també podríem entendre que es puguin assemblar d'alguna manera. Grup 3, municipis mitjans i rurals o industrials, moderadament habitats i poc envellits, amb una quantitat moderada de població estrangera i un IST mig-baix. Moderada diversitat de confessions i una quantitat moderada de centres de culte. Menys d'un terç de centres de culte s'estableixen en locals en planta baixa, amb una varietat moderada de claus urbanístiques que acullen centres de culte, més del 29% dels centres de culte són patrimonials. Ja veiem que les descripcions intenten incloure totes aquelles variables que hem estudiat. És un grup que té Santa Coloma de Farners, Amposta, les Franqueses del Vallès, Tremp, Sant Adrià del Besòs, Vilanova i la Geltrú, Parets del Vallès. Són municipis, no s'ha de buscar la similitud morfològica o la similitud de Google Maps. Sí, és una similitud estadística. Aquest grup 3 té un municipi a cavall entre el grup 1 i el grup 3, que seria Tortosa, que això també... I després tindríem el grup 4, que són municipis petits i rurals amb una immigració moderada, principalment de la Unió Europea, baixa complexitat de confessions i centres de culte patrimonials. Aquí, potser el municipi que millor ho il·lustra és Viella, però també estaria Vacarisses, Puigcerdà, Móra d'Ebre, Castelldefels, Castelló d'Empúries, Salou, Malgrat de Mar, Santa Coloma de Gramenet. Estaria a cavall entre aquest grup i potser un altre, però no vam acabar de trobar estadístiques que ho justifiquessin. Salt i Guissona estarien entremig del grup 2 i el grup 3, Figueres és una mica el municipi comodí en aquest sentit estadístic, i el grup 5, que no volem entrar, Barcelona, que és altra cosa, o sigui, no entraria en aquesta anàlisi estadístic. Llavors, que vam voler veure també és justificar-ho amb les proporcions de centres de culte que explicàvem abans, és a dir, poden tenir aquestes estadístiques una relació amb la configuració de la varietat de les confessions dins d'un mateix municipi? Més o menys podríem veure alguna tendència. El grup 2, clarament, tot catòlic, és normal. Eren aquells municipis que eren
poc complexes. No? Els municipis més grans, evidentment, tenen una diversitat que Déu-n'hi-do, no? S'assembla bastant a la de Barcelona aquí baix, observant les distàncies. Després tindríem el grup 4, no? Que clarament són municipis on passen menys coses, no? Per dir-ho d'alguna manera. Hi ha una certa preponderància de les esglésies catòliques, a excepció del municipi 4, que és Castelldefels, que hi ha més evangelistes. I bé, i després teníem un grup 3, que seria una mica la mitjana entre aquests dos. I Barcelona, evidentment, ja ho hem dit, amb moltíssima diversitat. Bé, això era respecte als municipis, però les variables també poden entrar en interacció entre elles. No? Llavors, vam fer un estudi de correlació de variables on un valor molt negatiu, és a dir, un menys 1, diguem-ne, de correlació voldria dir que quan més d'una variable, menys de l'altra, és a dir, que són diametralment oposades, i quan apareix un 1, no? Un 1 positiu, un més 1, vol dir que van de la mà. És a dir, quan més d'una variable, més de l'altra. Un 0 significa que no interactuen, és a dir, que és igual. Llavors, exposem dues, vam trobar diverses correlacions. Ja es veu aquí, tots els verds i tots els vermells són correlacions. Però exposem dues que les considerem més curioses, potser a veure si les expliquem perquè són una mica complexes, però a veure, s'observa una correlació moderada negativa, menys 0,64, un 1 o un menys 1 és excepcional, això no es troba mai excepte en exercicis preparats, o sigui que un menys 0,64 és significatiu. Entre l'any d'aprovació de la darrera normativa vigent, és a dir, com de nou sigui la normativa que regula els centres de culte, i el nombre d'habitants totals per centre de culte, és a dir, la ràtio entre centres de culte per càpita. El que vol dir això és que quan la normativa és més nova, més implantació de centres de culte. Això vol dir que segurament hi ha una tendència de que les noves normatives permeten més aquesta implantació. Després tindríem una altra correlació que vam trobar, que és que s'observa una certa correlació positiva, això és molt fort, el 0,82 és una correlació molt forta, entre la varietat confessional dels municipis i el nombre de claus urbanístiques que acullen els centres de culte. Normal. O sigui, això el que vol dir és que hi ha una demanda i aquesta demanda es supleix com es pot. Llavors, passem a les conclusions. Sí. Ja per acabar, volíem donar tres conclusions generals. La primera en relació a l'ús religiós i a l'epígraf que té vinculat. A 10 dels municipis analitzats, l'ús religiós s'inclou o es vincula a usos com el sociocultural, l'associatiu o l'educatiu. La separació de l'ús religiós d'aquests usos amb els que tradicionalment s'associa pot generar oportunitats i dificultats de les confessions. Llavors, d'una banda, d'una forma amb una visió potser més positiva, el reconeixement d'un ús religiós com una realitat en si mateixa, tenint aquest epígraf propi, permet reconèixer com les especificitats d'aquests ús i això es pot veure de forma positiva. Com a part negativa, que l'ús religiós estigui recollit en un epígraf propi pot facilitar la manca de previsió de sòls on s'admeti l'ús al POUM. Llavors, en el mateix esperit de l'anterior paràgraf, la definició del tipus d'equipaments lligats a la qualificació del sòl amb claus específiques significa la necessitat d'una modificació del POUM per poder variar els usos admesos a una clau que no preveia la implantació de l'ús religiós inicialment, és a dir, dificultar el tràmit. La clau única d'equipaments permet agilitzar la tramitació dels plans especials per assolir el mateix efecte. És a dir, els plans especials, a més, poden ser d'iniciativa privada, o sigui que si calgués modificar mitjançant un pla especial permetre la implantació d'aquest centre de culte seria més fàcil. I en darrer lloc, una conclusió relacionada amb els condicionants que explicàvem abans. 12 dels municipis analitzats inclouen condicionants específics per l'ús religiós. Aquests, en general, en moltes ocasions van lligats a l'aforament de locals i aquest fet pot afectar principalment a les comunitats que tenen més massa crítica. Malgrat que aquestes condicionants poden respondre a motius raonables per part dels ajuntaments o els ens municipals, també poden suposar un major prejudici a determinades confessions, ja que no s'ofereix ni s'aplica una garantia a les comunitats religioses que es puguin complir dins del propi municipi, el que pot comportar una aprovació de facto a l'obertura de nous centres de culte. I així acabem. Moltes gràcies.
Gràcies a Clàudia i Álvaro, sobretot perquè, a part que crec que us ho sabeu de memòria, heu dedicat només 35 minuts a la vostra exposició. Per tant, ara tindríem 15 minuts per si algú vol formular una pregunta que sigui ràpida, escueta i concreta. Per tant, obrim aquest període de 15 minuts, ja que ells han trigat menys del que estava previst, perquè qui vulgui pugui formular alguna pregunta als dos autors de l'estudi. Sí, jo voldria fer una pregunta. Soc Anton Carpio, director de planejament de l'Ajuntament de Barcelona. Justament heu dit que Barcelona és com un àmbit a part, també per la seva dimensió. El vostre estudi es basa molt en unitats, no? En dir quants centres de culte hi ha. Teniu també aforaments o heu analitzat els metres quadrats no tant el nombre, sinó la quantitat d'espai que hi ha per ús religiós, això d'una banda. I aprofito per preguntar-vos, perquè també heu fet un anàlisi molt estadístic, m'agradaria saber també la vostra opinió sobre les condicions d'emplaçament d'aquests centres, també especialment en els polígons industrials, si teniu algun criteri personal a base d'haver llegit tantes normatives. I per últim, si teniu en aquest estudi, si està publicat, si el podem consultar i si les dades són públiques. Gràcies. Començo pel final. El Llorenç ens va comentar que en principi es podia fer arribar l'estudi a qui el demanés. Entenc que no és públic, però que es farà arribar si hi ha interès. Llavors, perquè preguntaves de l'aforament, és una que en l'estudi no ho vam treballar, però sí que és una que tindríem possibilitat de fer, perquè al final, quan estem analitzant aquests condicionants i totes aquestes regulacions de la ubicació respecte a l'habitatge, a l'aforament, la superfície mínima, el sostre, tot això, al final són coses que en general podem tenir les dades disponibles i que de fet seria un exercici que seria molt interessant per veure si en els municipis on es fan aquests condicionants realment existeix sòl disponible que les confessions poguessin utilitzar per obrir els seus centres de culte. Així que la resposta és no ho hem fet, però es podria fer. Aquí el gran tema és que són les bases de dades. O sigui, les bases de dades obertes, comptar amb l'aforament dels centres de culte és molt complicat. Llavors el que s'hauria de fer és, no sé, calcular una ràtio per superfície de sostre del cadastre, ojo, i, bueno, no sé, es podria arribar a intentar fer algun número, però sí que és veritat que l'aforament, fins que no hi vas i mesures i tal, és quasi impossible de fer. Per això no ho tenim, el treball, perquè de 35 municipis era impensable calcular-ho. Bueno, a veure, el tema de la implantació en zones industrials per als municipis presenta, jo crec que dues avantatges molt grans. Una és un ús que deixa de molestar al centre de la ciutat, no? I d'altra banda, normalment les naus industrials són edificis de tipologia amb espais oberts, molt grans, no? Normalment tenen més de 1.000 metres quadrats. Llavors, d'aquesta banda, sí, potser és comprensible, no?, que s'hagi intentat buscar aquest tipus d'espais. De fet, hi ha una normativa, o sigui, hi ha un article dins del PGM que permet, no?, que a les naus industrials limítrofs amb altres usos s'implantin centres de culte més fàcilment, no? Bueno, doncs si poden convertir-se en aquest ús frontissa, no?, entre l'ús urbà i l'ús industrial, potser pot haver-hi un cert sentit. D'altra banda, jo crec que hi ha incompatibilitats d'usos importants. O sigui, els polígons industrials, al final, a nivell de vialitat, doncs, és un trànsit pesant, no?, el següent, no? O sigui, hi ha camions, hi ha furgonetes, jo crec que hi ha un tema de perillositat important. Després hi ha un tema d'accessibilitat. O sigui, el polígon de la Zona Franca fins fa 2 dies no tenia ni metro. O sigui, que jo crec que a l'arribar a un polígon industrial, doncs potser per la gent, no?, que va a un centre de culte, doncs jo crec que aquí es genera una externalitat que tampoc seria, no, raonable. Llavors, no sé, jo personalment considero que potser no és la millor solució.
però bueno, també entenc les oportunitats, no? que generen aquests espais, sobretot quan hi ha municipis on el teixit industrial està molt malmès. O sigui, Barcelona mateix té certs polígons que tampoc és que tirin molt a nivell industrial, llavors també és normal buscar un cert reciclatge d'aquests espais. Però bueno, no sé, jo crec que s'hauria de buscar una altra solució. I també afegir que hem trobat casos, sobretot en la recerca d'hemeroteca, on comunitats concretes demanaven que es fes aquest canvi per admetre que el seu centre de culte s'ubiqués en sols industrials. Segurament buscant espais més grans, evitar conflictes que moltes vegades en l'obertura en nuclis històrics després ja desencadenen problemàtiques amb la gent del veïnat. Llavors suposo que per evitar-se això hi ha comunitats que ja ho demanen. Llavors suposo que també acaba sortint d'aquí. Si em permets un moment, Marcel, sobre la qüestió de la publicitat o no, volíem fer aquesta jornada expressament per poder-ho explicar també més enllà, per poder fer més públic aquest anunci, perquè clar, parla de municipis concrets, jo també entenc que seria una mica mal educat fer públiques unes dades sobre municipis concrets abans de poder tenir l'oportunitat de conèixer els primers als que els hi vam dir que venien. Hi ha la pregunta de i què hi ha de lo mío, no? És a dir, tots aquells municipis que no estiguin representats aquí, què passa, no? On som? L'important d'aquest estudi és que ens permet una pauta, és a dir, que tu pots ser el municipi 36, si vols, adoptant amb aquestes dades, que són dades públiques, que són que cadascú té, i veure on estàs. I per tant veure primer quines estratègies o quines preguntes s'estan plantejant a nivell més general i també quins aliats tinc, perquè a vegades fem molt els municipis d'anar a veure els que estan com tu, per veure com se'n surten, no? I potser l'altre també agrairà aquesta... Vull dir, que a vegades aquest tipus d'estratègies també van bé. I també aprofito per dir, això no ho hem dit tot el matí, nosaltres tenim altres instruments estadístics, en aquest cas demoscòpics, com són el baròmetre de les religions, etc. Allà s'explica que hi ha una massa crítica, a vegades molt silenciosa, de ciutadans més aviat proclius a la diversitat religiosa, cosa que no sempre és el que surt. Si un es dedica només a mirar el Twitter, malament rai, però si no, hi ha una massa de gent, almenys és el que diuen preguntes directes i indirectes. Això vull dir que també hem de trobar aliances amb la població. És important que a l'hora de fer polítiques pensem no només en les pors de què pot passar, sinó en la capacitat de treballar amb la societat civil, amb els interlocutors més o menys formals o informals, aliances per aquest tema. I no sé si volia dir alguna cosa més aprofitant l'avinentesa, no, la pauta, diversitat... I una tercera cosa respecte a les zones industrials. Això és un debat que no s'acabarà mai, sobre si és bo o dolent. Els autors de l'estudi deien que hauríem de trobar altres alternatives, és lògic veient les dades que s'hauria com a mínim de diversificar una mica. Tot i així ens pensàvem que sortiria pitjor, també us ho he de dir que l'expectativa era molt més negra, però tot i així dependrà de cada municipi i de cada zona industrial. Si estem parlant de zones industrials de 5 quilòmetres del nucli urbà és una cosa, o amb dificultats de mobilitat evidents, i si estem parlant de zones enganxades al nucli urbà i amb aquesta capacitat de transició que permet la normativa en el cas del Pla General Metropolità, que és una de les solucions que estem treballant a Barcelona, doncs probablement és una altra decisió. Bé, això també, la casuística influeix molt. Ara hauríem de tenir un cert límit, que és aquest, el de no aprofitar l'avinentesa per treure'ns el problema de sobre i enviar-lo lluny, i el problema continua existint, que el veus menys, excepte el dia que t'esclata com una cosa important, o el dia que dius, ui, aquella mesquita, perquè això, no són molt raros, bueno, ves-los a veure, no? I anar-los a veure els has de tenir una mica a prop, i això crec que és bastant important. Ara, hi ha una altra qüestió, que és també la diversitat o l'evolució de la mateixa activitat industrial al nostre país. Quan parlem d'indústria no estem parlant de les indústries dels anys 70 o 80 amb un ús intensiu de l'espai públic, amb unes conseqüències de caràcter ambiental o de caràcter el que sigui molt dures, sinó que a vegades parlem d'empreses més petites i amb unes necessitats d'entorn no sempre tan heavies industrialment parlant. Necessites gent que vagi a esmorzar, per dir-ho d'alguna manera, o gent que vagi a l'advocat, o gent que vagi no sé què.
i que en els municipis generen durant els caps de setmana problemes afegits bàsicament de seguretat i de marginalitat. Per tant, la diversificació de determinades zones industrials és beneficiosa també per l'atracció industrial. Això és una altra reflexió que també ens havíem fet i que val la pena tenir en compte, però que cada cas és un món i per això és important que els municipis tingueu la vostra paraula. Bé, doncs si no hi ha cap aclariment més de l'estudi, començarem o continuarem, perquè la lògica de la taula que fem ara, que és la de presentar diferents experiències municipals, és per continuar el debat que hem obert amb aquestes dues reflexions d'estudis que hi ha hagut abans, que com deia la Clàudia, totes les dades que s'han treballat en aquests estudis són dades públiques, obertes, que les podeu trobar fàcilment, no s'ha fet cap estudi de cap manera. I pot ser que hi hagi alguns ajuntaments dels que sou aquí presents, allò que dèiem abans, que no hi estem representats, però segurament hi ha moltes variables que ens podem trobar assimilats a altres municipis que sí que han estat estudiats. Al final se n'han agafat 35. I ho dic perquè quan volíem obrir ara el debat pensàvem qui és el que voldrà presentar aquí al mig l'experiència. I per tant, d'entrada vull agrair, i també aviso, els que parlarem ara, parlarem tots des d'aquí. Per tant, els que esteu aquí darrere, teniu l'opció de posar-vos a l'altra banda o si no ens veureu d'esquena. Simplement això. D'entrada, volia agrair la participació dels 3 ajuntaments que, com vam quedar amb ells, és per trencar el gel, perquè la gràcia és que tots participem aquí i tots exposem. Fa pocs dies hem tingut reunions amb diversos dels ajuntaments que sou aquí i, per tant, aquest és un tema que el tenim sobre la taula. Però dels 3 ajuntaments n'hi ha un, que és Sant Boi de Llobregat, que no és objecte de l'estudi, però que sí que té coses a explicar i, de fet, precisament de l'àmbit de zona industrial, que hi va sortir temes i vam veure com ho podien resoldre d'una manera o una altra. Per tant, agrair d'entrada als 3 ajuntaments, tot i que sé que n'hi ha d'altres que ja d'entrada van dir que també hi podrien participar i que es mostraven amb tot el debat aquí mateix. Faig la presentació dels 3 municipis. Simplement, Òscar, també t'afegeixo aquí, perquè quan abans has fet l'exposició jo penso que només has preguntat una cosa molt concreta sense expressar en cap moment des de l'ubicació com ho esteu treballant, perquè em sembla que estaves parlant d'un cas concret i si després vols entrar en tot com ho esteu treballant podria anar bé, perquè a vegades quan es fan preguntes inconcretes però no veiem la disposició, quan parlaves de que si són hotels, si són residències i tot això potser estem entrant en més altres aspectes. Ho apunto per si després hi vols entrar. En tot cas, agrair als 3 ajuntaments que ens exposaran ara breument com ho treballen i que veureu que en 2 dels 3 casos, que no vol dir que l'altre no sigui igual, també, doncs ve una persona de l'àmbit, diguéssim, d'urbanisme i una persona que treballa el tema de la gestió de la diversitat. Per tant, vol dir que posen 2 antenes en com treballen aquest aspecte. I ho farem per ordre alfabètic, encara que Sal es queixava dient som la S, però és que després els altres són Sant Boi i Vic. Per tant, primer que parlar és Sal. Ens acompanya l'Andrea Llusenc, que és arquitecta i la directora de l'àrea de territori de l'Ajuntament de Salt, i la Irene Iglesias, que és la tècnica de participació ciutadana i en concret referent de la diversitat religiosa. Després vindrà l'Alba Garcia, que és arquitecta del Departament de Planejament i Gestió de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, i finalment l'Ajuntament de Vic, amb la Berta Rierola, tècnica de ciutadania referent de diversitat religiosa, i la Núria Oliver, arquitecta de l'àrea de territori i sostenibilitat de l'Ajuntament. Per tant, Andrea o Irene. Bon dia a tothom. Bé, jo posaré 4 punts per contextualitzar una mica Sal i després li dono pas a l'Andrea, la meva companya. Primer de tot, agrair-vos la feina que heu fet amb l'informe, perquè penso que ens pot anar bé analitzar-lo una mica més en profunditat i veure similituds o no amb altres municipis, que a vegades municipalment ens sentim molt sols. I la Direcció General d'Afers Religiosos treballa molt amb nosaltres, però va bé comparar-se amb altres municipis. Gràcies. Llavors, quan vaig veure l'apartat de Salt no vaig poder evitar, clar, jo en aquest cas treballo des de l'àmbit més comunitari i social, llavors dic, aquests números no són la realitat, no? Però perquè en realitat, si ho mirem des de l'òptica de la diversitat religiosa,
doncs a mi em surten 6 centres de culte musulmans, 2 esglésies evangèliques, 2 parròquies, no comptàvem 2 capelles que una estan a l'hospital i l'altra en una fundació, vull dir que són diferents òptiques. I llavors també pensava, ostres, i això, i una gordoar de la comunitat SIC, i després deia, ostres, això el 2024, perquè el 2025 hem perdut una mica de diversitat, perquè hem perdut la gordoara de la comunitat SIC i hem perdut una de les esglésies evangèliques. Llavors, comentar que bé, aquest debat és en clau d'urbanisme, però que la realitat i la riquesa diversa a nivell de religions que tenim en els municipis se'n va encara més enllà del que s'està presentant aquí. Sense anar més lluny, és això, a mi me'n sumen 12 i després també que tenim més entitats, vull dir que n'hi ha unes 20. I això en un territori de 34.000 habitants que bé, poder s'assemblen a alguns municipis d'aquí, poder no, però que és una riquesa que val la pena gestionar i val la pena afrontar temes com la planificació urbanística amb visió de diversitat religiosa. Llavors, fins aquí sí que amb els números és això que el que hem de mirar una mica és a nivell de salt, jo dic pròpiament, és el tema aquest, la diversitat religiosa que hi ha, la clau que tenim, l'oportunitat que tenim de futur, perquè ara s'estan obrint desenvolupament urbanístic a diferents espais, en poder mirar des d'una altra òptica la diversitat religiosa. Llavors, dono pas a l'Andrea. Moltes gràcies. Jo em sumo també a l'agraïment de la Irene, als redactors de l'estudi i als organitzadors d'aquesta jornada, perquè jo crec que l'estudi una de les coses que evidencia és que fem el que podem, tots els municipis, i a vegades ens sentim molt sols intentant regular un problema molt complex, per això jo crec que també estem aquí. Llavors, com ha dit l'Irene, hi ha alguna petita imprecisió de tipus de recollida de dades, de tipus numèric, però en canvi, pel que fa al salt, la diagnosi que feu en aquest apartat d'impacte a la comunitat és plenament encertat i és totalment correcte, no? El problema en si és complex i, com dieu aquí en aquesta conclusió que heu fet, Salt també és molt complex en molts aspectes, un dels quals és la pròpia configuració urbana que té el municipi. Què ens passa a Salt? A Salt va créixer molt durant els anys 60-70 amb una planificació nul·la, diguem-ne, és a dir, era una zona de creixement residencial de l'àrea urbana de Girona feta sense reserves d'equipaments, sense reserves de zones verdes, i arrosseguem un dèficit estructural d'equipaments des de fa molts anys. Això en genera problemàtiques en tots els àmbits. Per exemple, en l'àmbit docent hem hagut de fer requalificacions de terrenys privats per convertir-los en equipaments, fer expropiacions, no tenim sol d'equipaments. Clar, aquesta reserva d'equipaments, que jo penso que és necessària, ens resulta realment complexa en la zona urbana que tenim actualment en el sòl urbà consolidat. Per altra banda, nosaltres es va fer una modificació, com bé expliqueu, l'any 2012 d'adaptació a la llei de centres de culte, que en realitat és una mica restrictiva, perquè el que permet és que s'implantin centres de culte en els baixos dels edificis residencials, però amb una limitació, en el nostre cas és de 120 metres i 60 persones d'aforament. Això ha permès establir uns quants centres de culte, són més que els que dieu realment, i jo crec que amb un bon resultat. També vull entrellaçar amb el que feia referència al company d'Olivella, que jo penso que no tot, en el nostre cas sí que tenim clar que és un centre de culte, el tenim regulat en el planejament i entenem que el culte és diferent d'altres activitats paral·leles relacionades amb les necessitats de les comunitats religioses, com poden ser espais formatius, associatius, etc., que els tractem d'una altra manera. Per tant, això ha permès que les comunitats, tot i que l'espai pròpiament de culte
és relativament petit, doncs tinguin espais addicionals que els hi permeten completar les seves activitats o les seves necessitats. Tenim un centre de culte gran, el tenim al polígon, amb els pros i contres que ja s'han dit, per tant, no hi entro. Llavors, com també ha dit la meva companya la Irene, aquesta és la situació que tenim avui en dia, però en canvi, en el nostre cas, tenim totes aquestes mancances o dificultats, però en canvi tenim una oportunitat, que és el desenvolupament d'un sòl urbanitzable a un sector molt gran, de 90 hectàrees, que en aquest cas pensem que és una oportunitat que se'ns presenta, és un full en blanc en el qual no s'ha restringit excessivament, perquè sí que és cert que, per exemple, a les claus de tipus residencials no s'ha volgut posar l'ús compatible, però és un sector molt mixt, es barregen bastant les claus. Llavors, a les illes, per dir-ho així, on tinguem terciari està obert i en els equipaments està obert. Per tant, serà una oportunitat que donarà opcions de creixement al municipi en aquest sentit. També una cosa que volia remarcar és que, esclar, en el cas de Salt ens hem trobat en diferents ocasions, hi ha hagut demanda, però alguna demanda d'aquestes comunitats accedia a l'àmbit purament municipal. Eren demandes que venien d'un àmbit, diguem-ne, provincial. Llavors penso que també s'ha fet referència que estaria bé o la necessitat que hi hagi alguna figura de planejament d'àmbit territorial, un pla territorial que pogués regular aquest aspecte i no ho deixés exclusivament a una resolució de tipus municipal. Hola, bon dia. Soc l'Alba Garcia, arquitecta de l'Ajuntament de Sant Boi. També, tot i que no estem amb l'estudi, però agrair el document que heu elaborat perquè també ens dona idees en el punt concret que ens trobem l'Ajuntament de Sant Boi, que estem redactant una modificació de pla per admetre l'ús religiós als polígons industrials, doncs ens va bé també tot aquest estudi que heu elaborat, simplement per aprendre de la vostra metodologia. Llavors, estem aquí per explicar, com acabo de dir, l'Ajuntament de Sant Boi està en el procés de redacció d'una modificació de pla general per admetre l'ús religiós en el polígon industrial. Llavors, partim de que l'ús religiós a el que seria el teixit residencial de Sant Boi està pràcticament admès en totes les claus urbanístiques, no s'admet a la clau vital, i en el polígon industrial s'admet, perdoneu per l'incís, però el polígon industrial de Sant Boi és un polígon que està a tocar del teixit residencial, no és el que comentàveu abans, un polígon a 5 quilòmetres del nucli urbà, està enganxat. Llavors sí que és veritat que les façanes confrontants al teixit residencial actualment admeten l'ús religiós. Llavors, per què volem fer aquesta modificació? Doncs perquè actualment des de l'Ajuntament hem rebut s'han detectat diferents necessitats derivades de diferents confessions religioses que es volen implantar al polígon industrial. Llavors, a partir d'aquí, partint també de dues premisses. Una, que el dret a la llibertat religiosa és un dret fonamental, i dos, que acabem d'aprovar la nostra agenda urbana que defineix un nou model de ciutat, doncs ens replantegem, és com una revisió de quins sòls del polígon industrial admetem l'ús religiós. Llavors, això ho estem estudiant des de les tres vessants, que és la vessant social, la vessant econòmica i la vessant ambiental. Des de la vessant social és perquè, bé, amb l'agenda urbana volem una ciutat més inclusiva, una ciutat que vetlli i promogui la vida quotidiana. Llavors, hi ha certs carrers del polígon que des del moment que es van fer fins avui en dia, el 2025, s'han agafat un caràcter més urbà, on s'han implantat unes activitats més vinculades al sector terciari, al comercial,
altres gimnasos, etc. Vull dir, són carrers que han canviat el seu caràcter. I llavors també entenem que els centres de cultes desenvolupen una activitat social important, són punts de trobada i desenvolupen una activitat vinculada al desenvolupament de la vida quotidiana. Per altra banda, tenim un polígon industrial molt important, degut a la seva posició geogràfica, ja que estem molt a prop del port i l'aeroport de Barcelona. Tenim un teixit industrial important i també Sant Boi té l'equilibri o sigui, generem un lloc de treball per cada persona amb capacitat de treballar al municipi. Tenim una relació 1 i això, dins del model de ciutat, no ho volem perdre. Som un municipi que ara mateix estem equilibrats i això es vol mantindre. Per tant, tampoc volem permetre que s'implantin segons quines activitats i perdre sòl industrial. I ja, per últim, també estem treballant amb la infraestructura verda, perquè la infraestructura verda és una eina a nivell municipal que ens ajuda a tindre millors carrers, millors ciutats i crear eixos verds, i aquests eixos verds també ens ajuden a connectar el centre de la ciutat amb el que és la muntanya, el riu, el delta del Llobregat, passen pel polígon industrial i llavors, valorant tot això, és on ens estem plantejant admetre l'ús religiós. I això és tot. Passo la paraula a les meves companyes. Perfecte, moltes gràcies. Primer de tot, reiterar l'agraïment a la Direcció General d'Afers Religiosos per convidar-nos a encetar aquest debat i alhora també a l'estudi que analitzarem també per veure en comparació també amb altres municipis i el nostre cas concret de Vic. Vic és una ciutat, jo us faré una mica el context entorn a la diversitat religiosa que tenim i la meva companya, la Núria, entrarà més en els aspectes de caràcter urbanístic. Vic és una ciutat de 51.700 habitants, dades actualitzades, amb un 30% d'immigració en aquests moments, per tant, amb una diversitat cultural important, que almenys en el nostre cas i crec que en la majoria de municipis amb una forta presència de persones migrants va molt vinculat a la diversitat religiosa. Nosaltres, per donar 4 dades, que entenc que a vegades els números no encaixen perquè també tenim centres de cultes que són molt volàtils, i nosaltres ens trobem que tenim una trentena més o menys d'entitats religioses que es tradueixen en uns 50 centres de culte. Heu de tenir en compte que Vic és la ciutat dels Sants i per tant tenim moltes parròquies vinculades a l'Església Catòlica clàssica, diguéssim, però tenim 7 confessions religioses. Nosaltres tenim 3 centres islàmics, un temple sikh, una vintena d'esglésies evangèliques, la majoria d'arrel pentecostal ghanesa, i això fa que a vegades els números ens ballin una mica, perquè aquesta setmana hi poden ser i potser d'aquí un mes i mig estaran en un altre lloc. Tenim una església adventista, tenim un saló del Regne dels Testimonis de Jehovà, tenim una església de Jesucrist dels Sants dels darrers dies i hem perdut recentment un temple budista. Per això hem passat de 8 confessions a 7 confessions. Però en tot cas nosaltres des d'aquesta part més comunitària tenim l'objectiu de vincular-nos a tots els centres de culte i les entitats religioses, per una banda pel que parlàvem molt a l'inici d'aquesta jornada, per garantir el dret a la llibertat religiosa, evidentment, però també per treballar aspectes de convivència i de cohesió social. Per tant, per nosaltres aquesta vinculació és clau i també és clau per ajudar els nostres companys d'altres àrees de l'Ajuntament que treballem de manera transversal, perquè quan hem de parlar de gestió urbanística i dret a la llibertat religiosa és un tema que hem de treballar conjuntament. En tot cas, passem als temes més urbanístics i si cal després tornem. Hola, bon dia. Soc Núria Oliver. Urbanísticament, Vic tenim un planejament relativament recent, és el POUM del 2019, i en ell ja regulem bastant, tot evidentment definim l'ús religiós i regulem la regulació que tenim actualment és que admetem l'ús religiós a pràcticament totes les claus urbanístiques de la ciutat, amb excepció d'aquelles zones de casetes unifamiliars o a nivell industrial, algunes zones industrials d'indústria molt gran o l'illa Càrnia,
on sí que vam considerar que no era adequat, però sí que en la resta del nucli de la ciutat s'admet a tot arreu. Sabeu, Vic és una ciutat bastant compacta, però llavors té totes unes zones de polígons d'activitat econòmica, tant terciària, comercial com industrial, i relativament propers. Llavors, tot el que és en el nucli urbà, és a dir, la part més residencial de la ciutat, s'admet l'ús religiós, o sigui, en edificis que no hi ha habitatges, s'admet a totes les claus urbanístiques, i en els edificis on sí que hi ha habitatges, perquè hem de pensar que dins del nucli urbà també hi ha edificis sencers que s'estan utilitzant per ús religiós, o també hi ha petites zones que havien estat industrials però que han quedat ficades a dins del nucli pròpiament residencial, on també s'admet sense restriccions, però en les plantes baixes d'edificis amb habitatges, aquí sí que hi tenim aquests condicionants, que en el nostre cas són de 100 metres quadrats d'espais destinats al culte, és a dir, aquests 100 metres no inclouen aquells espais de formació o altres espais complementaris, però sí que l'espai destinat al culte sí que vam establir conjuntament amb el Departament de Ciutadania, que és qui té més el tracte amb ells, doncs vam establir aquest criteri dels 100 metres quadrats i dels 90, de l'aforament de 90 persones. En aquest cas, una mica perquè va ser el criteri que en aquell moment i que de moment hem anat utilitzant, que ens ha semblat que de moment ens quadra bastant amb lligar, fer-ho compatible per a aquestes comunitats més petites, fer compatible que es poguessin situar en els barris, en plantes baixes, en locals, però en canvi també que tot això intentar que no generés unes problemàtiques més de convivència. Llavors, si per les comunitats petites es poden situar en aquestes plantes baixes d'edificis d'habitatges, per comunitats poder més grans, per exemple, els musulmans, que són comunitats molt més grans, o els sikhs, ells sí que ja estan en edificis d'ús exclusiu en el nucli urbà. Llavors, bàsicament, no tenim limitacions de distàncies ni d'amplades de carrers, que això ja va més determinat per la normativa més d'activitats, però en canvi sí que hi ha aquesta limitació. Llavors, bàsicament, de moment ens funciona prou bé, diguéssim. Jo crec que bàsicament la dificultat una mica que tenim, sí que ens hem trobat amb alguna dificultat amb aquest tema que hem parlat abans una mica de les comunicacions prèvies. Clar que el sistema de comunicació prèvia no és que no ens sembli bé, però a vegades ens trobem que el problema el tenim ja quan ja estan instal·lats, amb que poder no som capaços de resoldre temes acústics o que no compleixen els criteris. Amb això, per sort, tenim la tasca de mediació que fan des de Ciutadania, que normalment ja aconsellen molt, i de fet les comunitats, ara ho explicaré ella, les comunitats ja van a demanar-los consell. Per tant, en principi la nostra regulació està així ara mateix. I en tot cas afegir que tenim des de fa més de 10 anys una línia específica de treball amb els centres de culte, per això que us deia, per garantir el dret a la llibertat religiosa, però alhora treballar també tot el que és la convivència i la cohesió social als barris i a la ciutat. Nosaltres, la nostra tasca és de facilitar, concretament, a l'hora d'establir un centre de culte, com que ja tenim aquest contacte que per tercers ja ens arriba o pel coneixement que tenen, que tenen aquest servei de suport i assessorament, moltes vegades abans d'establir-se en un espai ja ens venen a veure, ja demanem quines característiques o una mica quina és la previsió que estan fent i ja ens anticipem a vegades a informar-los a nivell quins són els passos que hauran de fer, quins requisits més o menys hauran de complir, perquè moltes vegades, per posar un exemple concret que és el nostre pa de cada dia, una església evangèlica que el diumenge al matí fa servir instruments per fer el culte, doncs en uns baixos d'un edifici residencial sabem que això serà un problema, llavors sempre hi ha la possibilitat d'aïllament, el que passa que també és molt costós, llavors anem com valorant, en definitiva, no tant per posar limitacions, sinó perquè tinguin, per facilitar aquesta barrera que a vegades hi ha amb l'administració i més amb serveis tècnics. Per tant, la nostra és aquesta, la de facilitar, la d'acompanyar i alhora també llavors per vincular-los al veïnat, que això ja entra en termes més comunitaris i més de convivència, de que quan s'estableixen en un espai, doncs que el veïnat o que el barri en tingui coneixements, perquè és una manera també d'anticipar-nos a possibles conflictes o desconeixences o desavinences que hi puguin haver. Per tant, aquesta vinculació i aquesta prèvia per nosaltres és important i l'intentem fer amb la majoria de casos. I no sé si us sembla, ho deixaríem aquí. Hi ha una dada que no hem donat. Nosaltres seguim tenint més de 30 centres de culte en zona urbana, diguéssim,
i en tenim, hem comptat 7 en zona industrial, jo perdoneu que no tinc el llenguatge que segurament teniu vosaltres, i un està en construcció. Vull dir que seguim mantenint molts centres de culte en zona més urbana. Molt bé, doncs ara l'interès és que tots puguem debatre, comentar. Sé que hi ha altres ajuntaments que també tenien interès a trencar el gel i expressar i dir... Jo només m'afegiria que precisament tenim exemples d'ajuntaments que no permet el tema en zona industrial, però intenta trobar una solució per resoldre una problemàtica concreta semblant a la que es passava ara a Vic, i a la vegada ajuntaments com Vic que teniu, o Salt, que ho permeteu a tot arreu, però com has remarcat Vic, en tot cas els condicionants, que a vegades nosaltres en diem condicions impossibles, aquelles de tantes persones, tants centres de culte a 100 o 200 metres, o tantes coses d'aquestes que si va sumant aquí, allà, complica bastant, sobretot si són municipis molt petits o molt poblats, no? Per tant, em sembla important l'afegitó que hi has fet de dir nosaltres no tenim una normativa que entri en aquests espais, en aquests paràmetres concrets, que no vol dir que no s'hagin de tenir en compte, però que en tot cas vosaltres expressàveu que no ho teníeu. Bueno, nosaltres, és a dir, de dimensió sí que tenim quan és en planta baixa d'edifici d'habitatges. El que no tenim és limitació de distàncies, perquè això sí que amb alguna normativa anterior ho havíem tingut i realment és que fèiem la vida impossible perquè al final ells també busquen el local que troben i aquesta limitació de distància al final ens va semblar que tampoc no només complicava la vida però no resolia res. La de mida ens va semblar que de moment ens està funcionant i que d'alguna manera donem la possibilitat que hi ha moltes comunitats que són molt petites i els hi va perfectes i les que ja són més grans ja busquen, de fet ja els hi va també més bé un edifici sencer per ells o un edifici on no hi hagin habitatges. També m'he descuidat abans de dir que evidentment ho admetem en el sistema d'equipaments, a l'ús religiós, a la majoria de sistemes d'equipaments s'hi admet i també a les masies en sòl no urbanitzable. Molt bé, doncs obrim per intervencions que voleu expressar o per tornar a preguntar a qui ha fet els estudis anteriors, perquè també ens poden donar pautes en l'àmbit de normativa municipal que ens pugui ajudar en aquest sentit. Òscar, des d'Olivella. Sí, i us aneu presentant de quin àmbit veniu, sí. Abans ja m'he presentat, però Olivella és un poblet molt petit, ara mateix amb 5.000 habitants, i la complexitat d'això rau en que la societat ha canviat. O sigui, i tots cada vegada tinc la sensació que cada vegada és més complexa. Olivella, amb 5.000 habitants, ara mateix el 35% de la població anava a dir estrangera i em mossego la llengua. No són estrangers. O sigui, no són nascuts aquí a Catalunya. Llavors, evidentment, el ventall s'obre. Però per un municipi petit, amb molts pocs treballadors, amb un ajuntament petit, i on moltes vegades et sents sols, i amb això m'afegeixo amb el que s'ha dit aquí, de molt agraït per aquesta sessió d'avui, perquè obre una miqueta la possibilitat a creuar informació o dades. El problema que t'hi trobes, com un tècnic d'un ajuntament petit, és que fa una certa angúnia, com un cert desencís, acabar amb el síndic de Greuges perquè una entitat religiosa se sent agreujada perquè des de l'Ajuntament només se li està dient que per fer enderrocs, per dir una manera, o per fer segons quins usos en un edifici que està catalogat i està protegit, doncs ells s'emparen en la seva llibertat religiosa i li estàs dient que li estàs posant limitacions. Jo trobo que això, acaba el síndic de Greuges per això. Per això és el que deia abans, que necessito definicions més concretes, perquè fins a quin punt un restaurant dintre d'un edifici catalogat vinculat amb una entitat religiosa, demanar-li que ha de fer llicències per fer obres o per fer enderrocs d'un edifici catalogat és arribar al punt de dir que li estàs dificultant la seva llibertat religiosa. Costa, és difícil, és complexa. Sense cap ganes ni sense cap
voler posar traves ni pals a les rodes, però simplement tenir una miqueta de garanties jurídiques per part de les persones que moltes vegades treballem en ajuntaments que són petits i on no tens la sort de tenir-ne 5 o 6 assessors jurídics. Ho traslladava i us passava el primer punt de la pregunta d'aquest matí, venia per aquí, simplement. Gràcies. Si haguessis dit que era Palau Novella, que suposo que estàs parlant del centre budista, no? Llavors et haguéssim entès, però clar, com que has citat escorxadors, m'has despistat. No? El que estic parlant és d'una problemàtica genèrica de que empassant-se amb la llibertat religiosa no serveix, o crec que no es pot fer tot. Sí. No, és que intentava simplement situar el problema en un àmbit físic. No sé si era això o no. És això, no? No, és que no volia personalitzar-ho en un cas concret. Santa Coloma, volíeu dir alguna cosa? Sí, Santa Coloma sempre ha volgut dir coses, sí, en general. No, jo primer agrair a tots els ponents i al Departament de la Generalitat perquè, com comentaven a fora, crec que és molt útil aquestes jornades, tot i que eren molt centrades en el tema d'urbanisme. Nosaltres, jo com a tinenta d'alcaldessa de la part de convivència i la Carmen com a director de l'àrea, crec que ens ajuda molt, i suposo que amb les companyes també ho hem vist, a veure altres o aquest calaix jurídic on ens estem movent. Santa Coloma, suposo que tampoc no vull fer una ponència, però sí que tenim un problema d'espai, que jo crec... L'estudi aquest m'encantarà veure'l, si pot ser, perquè sí que tenim un gran problema d'espai, de quantitat de persones i de diversitat religiosa. O sigui, no deixem de ser 5 quilòmetres quadrats amb més de 120.000 segurament, i amb una diversitat religiosa molt ampla. Sí que és cert que després del que s'ha comentat aquí crec que tenim un espai de millora, i comentaven també en el company de serveis territorials de la ciutat, tenim algun marge de millora, però ens planteja políticament altres problemàtiques, sobretot pel que té a veure amb la convivència. Nosaltres arrosseguem i no podem oblidar un conflicte molt gran que va haver en el barri del Singuerlín fa ja uns anys, per la col·locació d'un centre de culte a la ciutat en un lloc molt concret. Llavors, hem de treballar aquesta convivència sense oblidar que hi ha un dret de totes aquestes persones de poder exercir el seu culte religiós. Però sí, ens trobem aquesta dificultat de molta gent, molt aglutinada i pocs espais propis també de la nostra ciutat. O sigui que moltíssimes gràcies per aquestes informacions, perquè crec que ens han obert una mica el paradigma també i les possibilitats. Ja està. Mollet, i si us presenteu? Soc Ferran Segarra, regidor de Disciplina Urbanística de la ciutat. Ja em perdonareu perquè soc el regidor, llavors el meu background tècnic no és tan acurat, segurament, per això també vinc amb reforços. Una miqueta nosaltres també teníem molt interès a assistir avui perquè nosaltres estem a punt ja d'acabar de tramitar el nou POM, el Planejament Urbanístic nou. Amb aquest nou POM sí que el tema de permetre l'ús religiós està molt permès a les diferents claus. I sí que estem ara també ja amb l'aprovació inicial de la nova ordenança d'activitats i usos admesos. I és amb aquesta ordenança d'activitats on regulem, entre altres coses, també les condicions per obrir centres de culte i altre tipus d'activitats i usos. I amb aquesta línia una miqueta ja s'ha comentat amb altres companys i companyes, però, i també ho comentava abans el professor Domènec Sivina, apliquem també aquests criteris de seguretat i de confrontació d'altres drets fonamentals. En aquest sentit, i aquí també simpatitzo molt amb les companyes de Santa Coloma, som una ciutat de 53.000 habitants amb 3,5 quilòmetres quadrats. Llavors tenim molts carrers que són molt estrets, voreres estretes, llavors tot això també s'ha de tenir en compte quan volem fer, i ja no parlo només de centres de culte, sinó qualsevol activitat que es preveu una gran afluència de persones. I amb aquesta línia també limitem l'apertura d'aquests centres amb temes d'aforament, superfícies, una miqueta també amb aquesta idea.
Però una mica això, no? Estem en aquesta via d'acabar d'aprovar aquesta ordenança i per això tenia també molt interès i per això també agrair a tots els ponents i les diferents xerrades que s'han fet d'avui aquí. No sé si vols comentar alguna cosa. Moltes gràcies. Vilanova i Sabadell, Andreu. Primer em presento, em dic Musa Zinebi i vinc de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Estic ubicat en el servei de convivència i en aquest servei tenim, diguem-ne, contacte amb les diferents confessions de la ciutat a través del grup de diàleg interreligiós que coordinem conjuntament amb Audi. D'acord? A partir d'aquest grup podem destacar, podem conèixer també les realitats de les confessions que tenim i també a través quan ens demanen, per exemple, quan demanen activitats a l'espai públic, nosaltres com a servei som els referents de fer aquest seguiment i tal. Respecte al tema de la previsió de sòls en els plans d'ordenança urbanística, jo sé que, per exemple, en el cas de Vilanova i la Geltrú, l'any 2008, dues confessions es van afegir van sol·licitar la cessió d'aquests terrenys per edificar centres de culte, d'acord? Una d'elles és la comunitat musulmana, d'acord? Que van sol·licitar i han presentat un projecte i el projecte és que té una inversió molt important. El que passa, la cessió està condicionada amb una durada de 50 anys. Però clar, què ha passat? La comunitat diu, clar, és que una inversió tan important durant 50 anys és que igual no ens beneficia i el que em van decidir al final és buscar un centre, diguem-ne, en una zona industrial i van comprar una nau. També va ser una confessió evangèlica que també ho va sol·licitar. Va sol·licitar la cessió i per temes econòmics no van poder assumir les despeses i tal, i al final ho van renunciar. I amb això ja... Sí que és cert, també tenim una diversitat molt important de confessions i tenim dues que estan ubicades a les zones, les zones industrials i el resta estan repartits pel municipi, en el centre. I gràcies. També torno a agrair l'organització i també les diverses experiències compartides en aquest àmbit. Gràcies. Hola, bon dia. Soc l'Olga Jiménez de l'Ajuntament de Sabadell i m'acompanya l'Anna Vallvé a l'altra punta, que és responsable de planejament també de l'Ajuntament de Sabadell. Bé, doncs jo només intervinc per agrair bàsicament, perquè em sembla important aquestes trobades que ens permeten compartir com a Ajuntament i d'una manera multidisciplinar, no només des d'un àmbit, sinó des dels diversos àmbits de la gestió, el que és la gestió i el dret a la llibertat religiosa. Dic que nosaltres que portem, almenys jo, que porto molts anys en aquest àmbit i compartint amb el Llorenç i amb altres persones tot el que és la gestió de la immigració i després la gestió de la diversitat en general, en global, havíem fet ja moltes trobades quan es va fer la llei dels centres de culte, hi havia espais de trobada entre ajuntaments i amb la Generalitat i amb les altres administracions. Jo recordo una trobada que hi va haver amb alcaldes de França per recollir l'experiència del model francès d'implantació de centres de culte a les ciutats, sobre si havíem de posar els centres de culte als polígons industrials i l'experiència de França en aquell moment
no? Que era bastant negativa sobre els centres de culte en els polígons industrials. I com això era l'any 2010, que ja fèiem, que hi van haver aquestes trobades amb alcaldes francesos. No? Per tant, aquest debat, com vosaltres dieu, és un debat que després de 15 anys segueix viu i segueix a sobre la taula. No? I jo crec que comparteixo molt el fet de que no estem parlant d'ubicar els centres de culte en un lloc o en un altre, estem parlant de models de ciutat i de models de país. És a dir, que un model de ciutat estem parlant d'agendes urbanes, de ciutats de 10 minuts, no? Dels serveis de 10 minuts, de proximitat, de ciutats compactes, i el dret a la llibertat religiosa és un dret que també s'ha de garantir, no? A la proximitat, i això també té altres valors. No? És veritat que això a vegades també depèn de les circumstàncies, pot ser o no pot no ser, no? Però per tant el planejament és l'eina que ens permet planificar aquestes ciutats i com ho volem, i com ho volem no només políticament i des de l'administració, sinó també compartit amb les comunitats i amb la comunitat en general. No? Per tant, aquí la complexitat per mi. Per tant, jo crec que en aquests anys el marc general està molt definit i l'important per mi és com fem la gestió de tota aquesta complexitat. Jo comparteixo molt el que ha explicat Vic. És a dir, la realitat hem de preveure-la i hem d'acompanyar les comunitats abans de que et vingui una comunitat que ha obert un centre perquè algú li ha vengut un local i després no pot obrir un centre en aquell local perquè el planejament o la llicència no ho permet. O com acompanyar coneixent l'entorn, coneixent la comunitat, amb les altres comunitats de la mateixa confessió, etc. Per tant, hi ha aquí tota una feina d'assessorament i conjunta entre els serveis tècnics d'urbanisme, de llicències i també de ciutadania i de comunitat. Per tant, que bàsicament que comparteixo i m'agraeix que estic molt contenta que tornem a tenir un espai entre ciutats per poder compartir aquests aspectes que em semblen molt importants, que l'estudi em sembla molt interessant, que potser jo ja deixaria, no sé, de parlar d'immigració quan parlem de diversitat de creences, parlem de diversitat de creences i jo crec que la immigració ja no l'hem de tenir com una variable, és una realitat de les nostres ciutats i punt, independentment perquè hi ha moltes persones de moltes creences diferents que no són immigrants i que han nascut aquí o que ja tenen la nacionalitat. I només això, bàsicament. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies. Soc Ivan Pera, comissionat per Ciutat Vella, però provisionalment per comissionat d'Afers Religiosos, perquè la titular està de baixa per maternitat. L'Ajuntament de Barcelona. M'acompanya la Vanessa Cano, que és l'assessora, i bona part de tot l'equip d'urbanisme de l'Ajuntament. Més que res era per compartir la situació que nosaltres tenim en aquests moments, i és que tenim 14 centres de culte de l'Església Evangèlica, d'esglésies evangèliques, a un polígon industrial, el polígon industrial de Sant Andreu, que durant molts anys han estat allà sense problemes, fins que en algun moment van haver-hi algunes denúncies i això va iniciar tot el procediment que es fa en aquests casos dins de la inspecció i, per tant, es va veure que no podia haver-hi centres de culte en un polígon industrial perquè no hi havia l'ús, no estava definit l'ús i, per tant, tot això ha fet que s'obrin expedients de cessament d'activitat a tots els centres de culte que hi ha allà. Podeu imaginar la situació que ens comporta això políticament i que, per tant, s'ha parlat políticament, vam tenir aquest debat, evidentment, de l'exercici del dret al culte i com ho feien compatible en el lloc on estaven, on evidentment no havia contemplat aquest ús. Per tant, el que sí que es va decidir és fer un canvi de planejament. El govern, tant l'alcalde com el govern ho va decidir i també l'oposició també està en aquesta línia perquè va haver-hi una comissió de drets socials, es va presentar una proposició en aquesta línia per poder buscar una solució. En aquests moments estem fent tot aquest canvi de planejament amb tot l'equip d'urbanisme i, com podeu pensar, també el repte que tenim ara, a part del canvi de planejament, que ja és tot un repte, un canvi de planejament, allò amb el cronòmetre, anar el més ràpid possible perquè volem tenir l'aprovació inicial abans d'acabar l'any i poder tenir aquest tema resolt durant l'any que ve, evidentment. A part d'això, que ja és tot un repte, el fet que, evidentment, els expedients van seguint el seu curs i es van ordenant els tancaments dels centres de culte i, per tant, és la gestió del mentrestant que fem amb aquestes 14 entitats, aquestes 14 esglésies, amb tots els seus feligresos,
que evidentment reclamen tenir un espai alternatiu que no podem oferir com a Ajuntament, perquè no podem oferir espais a les 14 esglésies ni a totes les necessitats que tenen, i que, i bé, com estem gestionant en tot això relacionalment també amb el Consell Evangèlic de Catalunya. Bé, aquest és el panorama que tenim, que és força complicat i per tant també agrair a la Direcció d'Afers Religiosos que hi hagi espais com aquests on poder compartir temes tan complexos i tan importants per a la ciutat com aquest. I res més. Gràcies. Sí, bona tarda. Bon dia a tothom. Soc Martí Santandreu del Servei d'Urbanisme de la Diputació de Barcelona. He sentit molt interessant el debat. La veritat és que aporta molt i és un tema que no està ni molt menys tancat de bon tros. Sí que és veritat que el dret de la llibertat religiosa és un dret fonamental, però caldria veure si aquest dret s'exerceix de forma privada o pública. Vull dir, si les administracions han de facilitar espais per la multireligiositat o la multiconfessionalitat, o si és un dret que s'ha de poder exercir de forma privada, o potser tots dos, no ho tinc clar. Vull dir que, en tot cas, l'exemple de Vic, per exemple, de facilitar-ho de forma generalitzada és interessant, però clar, cal regular-ho, perquè si no es converteix en un problema amb els veïns. I el cas de Sant Boi, el fet de posar al costat d'un polígon és interessant quan el polígon està al costat d'un punt residencial, perquè realment la solució de posar espais religiosos en zones d'activitat econòmica jo crec que no és adequada. És una solució que han trobat la majoria de municipis per sortir-se'n del pas d'un problema que hi havia i jo vaig estar tècnic municipal durant molts anys en un municipi i vam fer-ho així també, però realment és una solució que no és ni molt menys l'adequada, perquè no garanteix la misticitat d'usos de la ciutat, perquè la ciutat aleshores no és la dels 15 minuts, sinó que obliga una mobilitat obligada, genera totes unes problemàtiques que tampoc no són adequades per la ciutat. I per tant, és veritat que hi ha comunitats que tenen una dimensió molt gran i per tant els espais que requereixen són molt grans i la dificultat de trobar els espais adequats és complexa, però sí que és veritat que l'interès precisament de la comunitat que estigui entre la ciutat mateixa i no dintre espais de producció és bàsica. I en aquest aspecte, des de la Diputació que treballem amb els municipis i amb temes de planejament, és un tema que cal acabar d'estudiar perquè realment no està ben tancat ni molt menys. I l'intercanvi és molt interessant poder això. Però jo en tot cas valoraria la possibilitat de buscar aquest encaix dintre la ciutat de les activitats, el dret de la llibertat religiosa dintre la ciutat i buscar una regulació que permeti, evidentment amb llicència, perquè en comunicació la cosa es fa molt complicada, perquè quan ja els tens instal·lats allà és molt difícil descarregar, el qual no és adequat i que no hi poden estar allà 60 persones en un espai tan petit. Vull dir que això sembla que a la majoria dels municipis els hi ha passat de trobar-se en aquesta situació. I, evidentment, fer una regulació oberta que permeti màxima flexibilitat, però també un màxim de protecció del dret residencial, diguem-ho també, perquè no pot ser que el veí de dalt, i a més a favor de la integració i de la diversitat. Vull dir que si realment els veïns tenen problemes amb la comunitat que hi hagi baix, realment això no afavoreix ni la integració ni la diversitat. I, per tant, una regulació adequada jo crec que seria el més ajustat. Però potser hem de treballar entre tots de buscar aquesta regulació, quina seria la més adequada. Amb això és veritat que ja hi ha una proposta, està en participació de consultes per fer una regulació d'usos conjunta, que això ho tira endavant en Generalitat, de definició dels usos de forma conjunta per tots els municipis. I està a la plataforma de participacions i poden participar ajuntaments també. I crec que és una proposta interessant per començar a definir què és l'ús religiós, malgrat que ja està definit a la llei, però exactament si s'incorpora restaurants o no incorpora restaurants, s'incorpora les aules de formació o no les incorpora, buscar de què estem parlant quan parlem de l'ús religiós, perquè és un dret, però clar, és un dret fins a quin punt abarca aquest dret. Bàsicament això, gràcies. També, el meu nom és Olga Saro, soc cap de Planejament i Gestió Urbanística de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat. No m'acompanya un polític, no tinc la sort, que són els que parlen millor també. Aquesta ponència a mi també em va bé perquè realment
Tenim problemes similars, probablement a Santa Coloma una mica menys, a Mollet, no? Són una mica similars, i realment sí que és veritat que a nivell polític se'ns demana als tècnics, Olga, quan redactem la modificació de planejament per incloure l'ús religiós en la zona industrial, i ostres, no és tan fàcil, no és tan immediat, no és fer una redacció, sinó que és analitzar-ho. Em sumo al tema, jo crec que és molt important el pla d'usos, definir el pla d'usos de la ciutat i on la ciutat vol arribar. I això és molt complicat, també. És veritat que a la zona industrial, és veritat que en els límits ho pots fer, també sumem el problema a l'ús esportiu en zona industrial. Crec que el més important és definir un model de ciutat amb integració i amb el que faci falta abans de fer modificacions de planejament per usos concrets. Però que realment ajuda molt veure que estem tots, que ens passa a tots, que tenim la mateixa problemàtica i podem trobar solucions, petites solucions que ens poden anar ajudant. I gràcies a tothom. Ara. Hola a tothom, em dic Òscar Negredo, soc de l'Ajuntament de l'Hospitalet, concretament del Servei de Convivència, de Mediació. Nosaltres a l'Hospitalet des de fa potser ja 12 o 14 anys que està limitat l'ús en la zona industrial. Això es va fer, com ja sabeu, per la pressió de conflictes veïnals que es donava sobretot vinculat a esglésies evangèliques que es van obrir amb molta intensitat en un moment donat. Clar, però això ens ha portat problemes després a nivell de convivència, no? I jo la reflexió que volia fer és que en un moment donat és fàcil que els ajuntaments decideixin limitar, però que després revertir aquesta decisió és molt controvertit, perquè per la pressió política, veïnal, etc., restringir està molt ben vist públicament, però després relaxar, ojo, que la cosa es complica una mica. Llavors, ara ja fa temps que anem fent xup-xup alguns tècnics i la gent del moviment associatiu sensibles a aquests temes i els líders religiosos, però no veig que sigui tan fàcil revertir aquesta decisió. Aquesta és una. I una que no s'ha parlat avui, però perquè potser no toca, ja m'ho direu, és el problema que també tenim quan es demanen ús religiós d'espais municipals, que això també és una qüestió controvertida que van veure els mitjans de comunicació recentment, que van aprofitar els partits polítics també per fer les seves qüestions, i que jo ho visc cada dia en l'Ajuntament, que moltes vegades em toca mediar entre líders religiosos i tècnics municipals perquè els deneguen... Això és per mi o és una... Que se'ls denega l'ús d'espais municipals i fins i tot de l'espai públic per fer usos religiosos quan l'ús religiós majoritari social està molt ben vist i sense cap problema. Gràcies. Bé, sobre això que deies de l'espai públic, avui estàvem parlant dels planejaments urbanístics en genèric. No vol dir que no puguem parlar d'aquests aspectes. De fet, hem fet algunes sessions específiques sobre gestió de l'espai públic i en concret de centres públics d'ajuntaments. Però bueno, que si algú vol entrar en aquest aspecte també hi podem entrar. El que sí que ens semblava i ens està molt bé precisament perquè l'Hospitalet és dels que només es pot actualment en zona industrial, no? Ho dic al revés, que a zona industrial no està permesa actualment únicament actualment, Tarragona, l'Henry Aznar de Tarragona. Sona molt fort. Bon dia, soc Henry Aznar, soc tècnica d'immigració de l'Ajuntament de Tarragona i el que volia comentar, tot i que no té relació, però jo trobo que sí que en té, a veure, aquí estem parlant d'alguna manera dels vius i jo em volia referir també amb el tema dels afers religiosos i de la diversitat religiosa als cementiris, que és una qüestió
que tenim allà, anem trampejant d'alguna manera, i que és una qüestió molt important per a les persones de diversitat religiosa, per dir d'alguna manera, no? I hem de tenir en compte que la població immigrant també està envellint, com estem envellint tots. I llavors penso que se li hauria de donar una mica més d'importància, incloure un no sé on, suposo que hi ha normatives, hi ha tota una sèrie de qüestions, però penso que no se li dona prou rellevància i que potser toca també ficar-se. I ja està. Gràcies. Bé, sobre aquest tema, Vic no heu dit res, de tema de cementiris, però haguéssiu pogut dir bastant perquè esteu treballant aquí. Hi ha altres ajuntaments que sou aquí també, Hi ha altres ajuntaments que sou aquí també, però potser voleu afegir alguna cosa. Dir-vos sobre aquest aspecte, que no vol dir que no n'haguem de parlar avui, que evidentment sí, que des d'Afers Religiosos tenim unes guies editades, que també vam fer un seguiment i unes propostes en aquest sentit i que evidentment estem oberts a poder-ne seguir parlant. Ara potser estaria bé com en quina fase ho teniu i tot això, perquè penso que el que heu fet a Vic o com ho esteu fent, malgrat els terminis que indirectament algú ha expressat abans, això ho hem de fer molt ràpid perquè clar, no ho hem dit, però hi ha eleccions d'aquí un any i mig, no? I suposo que aquest és un tema que també us hi trobeu. Efectivament, sí, a Vic tenim un pla director que vam estar elaborant l'any 2020, jo diria, en què vam preveure moltes actuacions al cementiri. Tenim un cementiri patrimonial interessant, relativament gran, i vam preveure la ubicació d'un recinte musulmà, un recinte islàmic, amb més o menys 118 sepultures, amb una ossera específica, arrel d'una demanda, evidentment, de la comunitat musulmana, que és la majoritària i és la que té més anys de vigència a Vic, no? És la primera. La diversitat religiosa a Vic es va iniciar amb la comunitat musulmana, no? Va ser la primera que va arribar, als anys 80 sobretot, i per tant sí que aquí ja tenim més demandes de poder, sobretot la gent més jove, perquè la majoria de gent gran, això ho sap més la Berta, però ja n'he pres a base de reunions amb ella. La gent més gran generalment vol ser repatriada, però sí que la gent més jove que ha nascut aquí ja es vol quedar, si pot ser aquí, no? Llavors sí que es va començar a pensar en aquest recinte, amb unes 118 sepultures que vam combinar unes sepultures a terra, que és el que majoritàriament demanen, amb unes que són unes estructures que ja existeixen triples, amb un passadís central perquè es puguin treure, o sigui, són com uns nínxols enterrats per poder economitzar una mica l'ocupació d'espai, i també una part amb nínxols normals com els que utilitzem habitualment. Això ho tenim programat, tenim programades unes fases d'execució, esperàvem que s'hagués executat una primera fase i que ja hauria d'estar executada perquè, com bé ha dit, s'acostaran eleccions i per tant no es farà, però ho tenim allà. A la caixa va haver un moment que semblava que era imminent perquè amb el Covid, òbviament, vam haver de resoldre les emergències i per tant per sort teníem una part del cementiri buit i vam fer que en aquella part, tot i que no complien les seves demandes perquè eren nínxols i a més estaven mal orientats, s'hi va enterrar gent, però realment tota aquesta gent ara ja estan repatriats tots, per tant ara tornem a no tenir cap persona enterrada de la comunitat musulmana. Però sí que tenim això allà esperant per poder-se tirar endavant. Des de Salt volien també afegir-se. Sí, no passa res. Vull dir, exposar també que Salt la construcció, o sigui, per l'any que ve hi ha prevista començar la construcció de 36 sepultures que aniran a la primera fase, que són orientades a la comunitat musulmana, i que el total que es preveu són 230, però que això s'anirà fent a mesura que hi hagi demanda. Perquè és veritat que la gent que ara... la majoria de gent opta per repatriar el cos, però clar, s'ha de veure si hi ha l'opció, doncs les persones que ja són nascudes aquí, veure si... Llavors, exposar que estem en aquest punt, ja que ha sortit el tema del cementiri. Sí, si no hi ha cap més pregunta anem acabant, no? Potser? Sí? M'he apuntat algunes coses per dir ara per acabar. Primer que ha sortit un moment el tema públic o privat.
La religió té aquestes coses, mica com ser el Barça, no? Patim en privat a casa, després ho celebrem a fora. Té aquesta doble dimensió. Jo crec que és important reivindicar el rol de la religió a l'espai públic perquè es tracta de que tot aquest aspecte de la identitat i el desenvolupament humà no tingui armaris. És una lluita que hem fet en altres àmbits, en aquest també. Perquè hi ha altres models que han fracassat des del punt de vista de la religió a l'espai públic, que passen per silenciar la qüestió religiosa, amb una pretesa, amb una neutralitat com forçada, diguem-ho així. En canvi, el model català, per dir-ho d'alguna manera, és un model en el que hem fet és diversificar la presència a l'espai públic. Això vol dir, diversificar vol dir que a vegades hi posem coses que no ens agraden, o que no tenen el mateix consens que altres. Però de la mateixa manera que hi ha processons i en algun lloc s'han reivindicat, hi poden haver altres elements i en general és més positiu això que no una pretesa, diguéssim, amagar aquesta part de l'expressió religiosa que acaba sortint en forma a vegades més fotuda, més complicada. Però sí que és veritat que en alguns municipis això té algun problema i jo diria que va ser aquest estiu que aquesta història de Jumilla, que hi havia una prohibició expressa, després ja no es va dir cap als musulmans, sinó cap a aquelles tradicions que no tenen, o aquelles confessions que no tenen tradició a casa nostra, com si els musulmans fa 500 anys no estiguessin aquí, però per voler dir això, i el Tribunal Constitucional, crec que el govern avui ha presentat un recurs, o no sé ben bé què, per veure si ho pot tombar. Hi haurà aquesta batalla, i per tant s'ha de reivindicar perquè l'altre és pitjor, també des de tots els punts de vista. I sobre els cementiris potser hi ha una jornada molt semblant a aquesta que està a internet, que jo crec que ara és molt vigent, i n'haurem de, i si voleu parlem en un altre moment, més a fons, perquè sí que és veritat que és una preocupació que tenen els ajuntaments. Ara m'indicava el subdirector que hi ha imminent, si no s'ha aprovat ja, el decret, no, està a punt d'aprovar-se a canvi de sanitat mortuòria, en diuen, així que permet una flexibilització respecte a aquest tema que podria facilitar també aquesta qüestió. En aquest cas, un dia en parlem més concretament. També us agraeixo, tothom anava agraint, pensat, bueno, doncs de res, no? Però vaja, ens agraïm-nos-ho tots, però també crec que també està bé que hagueu pensat els municipis amb aquesta doble dimensió. Avui anem amb el de comunitari i el d'urbanisme, més o menys, per dir-ho d'alguna manera. Perquè jo crec que aquesta és una bona manera de treballar, en general, una manera de treballar amb departaments que en principi no sembla que no tinguin res en comú, però al moment en què aterren en una realitat sí que hi tenen. Jo crec que està bé i la sensibilitat demostrada també és correcta. Tercera cosa és que no esteu sols. Jo no sé si això, abans de dir, bueno, aquest àmbit està molt bé, jo el que no hem pensat, però segurament tampoc seria bo, és trobar-nos per trobar-nos, perquè això, fem una paella, si de cas, però no ho dic perquè hem volgut fer aquesta trobada amb alguna cosa concreta, amb uns estudis que teníem en el calaix i hem volgut compartir i a partir d'aquí mirar d'activar alguns canvis. Però sí que està bé que hi hagi aquesta relació. M'he apuntat que, a més, per tant ja ho veurem, en el moment en què tinguem coses molt concretes, jo crec que està bé refer aquesta relació amb els municipis, que ho teniu més a flor de pell, sobretot. Ha intervingut una persona a la Diputació, a més, amb una iniciativa que si després ens ho expliques, si ens deixes, diguéssim, sentir, nosaltres, no cal ara tornar a obrir un debat, ens interessaria molt veure de què va, però aquests organismes, com la Diputació, com la Federació de Municipis, que també té un representant, i l'Associació Catalana, que ens va dir que no podien venir, però que també els interessava molt el tema, són també d'aquests instruments a fer servir. Són d'aquests òrgans que, això, de no estar sols, de elevar una mica la mirada i de buscar estratègies comuns. Com seguirem? Això quedarà així, ens farem un vídeo i aplaudirem, sí, però també intentarem que sobretot al principi, s'ha parlat en la primera ponència algunes idees de modificació,
És un tema que entomem i que mirarem de fer alguna proposta raonable. El més important, em sembla, de tot això, hi ha un dit en castellà que és lo mejor es enemigo de lo bueno, no? És pensar que ara aquí hem vist el que seria ideal, el que seria magnífic, però el que es tracta és de pensar que és possible, no? Fer en el meu municipi amb les meves condicions, tant urbanes com polítiques. No és cap tonteria, diguéssim, que vinguin eleccions, o no és cap anècdota. No, és que és importantíssim, és que pot haver-hi un debat al voltant d'aquest tema molt rellevant i unes posicions molt estirades. Per tant, no és cap tonteria. I aquestes condicions les sap cadascú i, per tant, les solucions que trobin els ajuntaments a nosaltres d'entrada ens semblaran bé. Això que consti. És a dir, que no anem aquí a reivindicar una puresa. El que heu de fer, sobretot, és aquest dogma. No, ni molt menys, al contrari. Dir que estem al vostre costat vol dir això, vol dir que les solucions que trobeu, encara que encaixin una mica amb calçador, però que resolen problemes i que resolen un context que només vosaltres coneixeu, tindreu el nostre suport, això d'entrada. Si hi ha una barbaritat ja us ho direm, però si no, tindreu el nostre suport. Això crec que val la pena tenir-ho. Quan dic el nostre és el meu personalment, òbviament, i el subdirector i altres membres, directament en Llorenç Oliver, que abans l'hem presentat i el que ha dirigit l'última part del debat, que és el tècnic que s'encarrega d'aquests temes a la Direcció General, però el conjunt dels tècnics i treballadors. Estem a la vostra disposició pel que sigui, perquè això es trasllada, ja dic, amb casuístiques i amb situacions en els que convé trobar aquestes aliances i aquest suport, i nosaltres, en la mesura que puguem, si pot ser amb alguna cosa més que un cop a l'esquena, que això ja ho teniu assegurat, doncs mirarem d'estar amb vosaltres per aquest objectiu que volem, que aquestes polítiques d'inclusió, aquestes ciutats que volem fer més vivibles, ho puguem fer no només malgrat això, sinó gràcies a aquesta diversitat i a aquesta demanda de diversitat religiosa que hi ha al país. I ja està. Moltes gràcies per haver vingut i fins la propera. Vinga.